El rival del Joventut en la primera eliminatòria d'Eurocup és el Ratio Farm Ulm alemany. Ha tingut el mateix balanç, 10 victòries i 8 derrotes, i l'equip alemany actualment està en un moment irregular. Destaquen 3 jugadors actualment en l'equip. Trevion Williams, pivot importantíssim i un dels millors de tota la competició. 14,5 punts, 10,8 rebots i una gran presència tant en atac com en defensa. Figueroa, un bon tirador, 12,7 punts, 37% en triples. I l'espanyol Juan Núñez, que és el motor i el que dona la velocitat a l'equip alemany, 10,4 punts i 5,8 assistències. Els seus punts forts són el rebot ofensiu, la gran quantitat d'assistències i un alt índex de recuperacions, 9,6 per partit, important aquesta dada. I com a punts més dèbils, és un equip que perd bastantes pilotes, normal si tenim en compte que juga molt ràpid i dona moltes assistències, que reben en contra moltes assistències perquè no tenen gran tensió defensiva, sobretot les portes enrere o els espais, i que els tiradors viuen molt bé amb la defensa alemanya, permeten alts percentatges d'encert des de la línia de 6,75. Què haurà de fer el Joventut per passar l'eliminatòria? Primer, superar la pressió de jugar al camp en contra. La pista alemanya serà un fortí i, evidentment, tancaran tot el possible. Segon, potenciar el rebot. Des del control del rebot i el ritme s'anotarà. Si el Joventut anota prou punts, sempre li complica la vida al Ratio Farm. I, evidentment, evitar el joc físic. El Ratio Farm Ulm és un equip que és molt intel·ligent a la pista, té jugadors molt físics, té jugadors que cobreixen i fan molt bé les ajudes defensives en el pal baix i, sobretot, saben optimitzar recursos. No tenen grans rotacions, han perdut jugadors importants, com per exemple Dakota Matallas, ex-Joventut, no hi és, i a vegades són irregulars en els tirs. Serà important per part del Joventut córrer, tancar el rebot, fer molt bé les rotacions i, sobretot, calma. De tant en tant tenim petits lapsos en contra i serà molt important per Carles Duran optimitzar-los i tallar-los al màxim possible. La victòria és factible. Som-hi!